dins del marc de l'assignatura de Sociologia i Història de l'Activitat Física i l'Esport, i juntament amb l'altra professora, que és la Xènia Ríos, vam decidir que una part de l'avaluació, en lloc de ser un examen final, seria un congrés. L'alumnat ha fet una recerca sobre un tema dins de la Sociologia i la Història que ha escollit en base a les seves motivacions, i per tant lliurement, i ha fet aquesta recerca, que són revisions sistemàtiques sobre aquest tema, i l'ha presentat en format comunicació oral de 10 minuts en un congrés, que l'hem fet en dues jornades els dos últims dies de classe presencial de l'assignatura. Jo crec que ha ajudat molt el fet de que sigués en format congrés, ja que el fet de que nosaltres poguéssim triar el tema també et convidava molt més a estar molt més motivada a l'hora d'investigar, perquè era un tema que tu havies escollit i fet la investigació. I el fet que també, després d'exposar, tothom pogués participar i es generés una mena de debat, també ha ajudat molt, ja que podies escoltar diferents opinions, et feien crítiques també constructives cap al que tu estàs exposant, i així comparties l'opinió amb la resta de companys i companyes de la classe. Va ser un punt a favor que ens deixessin triar el tema, i nosaltres hem triat aquest en concret perquè creiem que és un tema que està molt globalitzat, que direm, que el pateixen moltes persones, moltes més de les que ens creiem, i després d'haver mirat diferents articles de diferents països, de diferents esports, diferents cultures, veiem que és un tema que afecta a tothom, molta més gent de la que pensem, i hem vist que, sobretot amb el tema de l'esport, encara ens queda molt per avançar i perquè moltes menys persones en pateixin algun dia d'avui. El nostre treball anava sobre la pràctica esportiva de les dones en Aràbia Saudí, i sí que és veritat que al començament no sabíem molt bé com enfocar el tema, però després, quan ja vam trobar una pregunta més concreta, ja ens va resultar més fàcil l'hora de buscar resultats i de trobar com pàgines que ens han pogut ajudar a l'hora de fer el treball i d'acabar de fer la recerca d'una manera més